Hola i benvinguts de nou a Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. Avui parlarem amb el senyor Ramon Bassas i Segura, que és el director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya. Benvingut, senyor Bassas. Gràcies. Bé, vostè és al càrrec des del setembre de 2024. Ens podria explicar una mica quina és la funció principal de la Direcció General d'Afers Religiosos? Miri, d'una banda ens acompanyar les confessions religioses, acompanyar-les a fer una cosa que és exercir el dret fonamental a la llibertat religiosa i fer-ho en un context doble, en un context en el que efectivament hi ha una religió majoritària, que és la catòlica, que coneixeu bé i que té les seves dinàmiques, la seva capil·laritat, també les seves crisis, etc. I després tot un altre apartat que seria el que està creixent en les últimes dècades, que és el de la pluralitat religiosa, des d'altres confessions cristianes fins a musulmanes i altres confessions. Acompanyat aquest procés per exercir aquest dret en el conjunt dels serveis públics de Catalunya. I això, per resumir, bàsicament és això, i que per tant que es pugui exercir sense problemes a les ciutats a l'hora d'afrontar la qüestió de l'ensenyament, de l'assistència religiosa als hospitals, etc. I dintre d'això també fer un cert seguiment de quina és aquesta realitat religiosa, a través d'estudis, enquestes, etc., per poder fer millor aquestes polítiques. Molt bé, després hi anirem entrant una mica en aquests diferents apartats. Però és cert que el passat 2025 es van complir els 25 anys d'aquesta direcció general. Quin balanç en fan? És cert que al llarg de 25 anys el país ha canviat i també en relació amb l'àmbit religiós. Quin balanç en fan fins ara? El primer és que la intuïció va ser positiva. La intuïció va ser, crec, l'últim govern de Jordi Pujol, amb una sèrie de persones que li havien recomanat, al final es va decidir, i lo interessant és que tots els governs que hi ha hagut després, siguin de dretes, d'esquerres, nacionalistes o no, han mantingut aquesta unitat amb la idea, com dic, de que governar la qüestió religiosa a Catalunya és sempre millor que no governar-la. Governar-la no vol dir intervenir, vol dir aquest acompanyament, vol dir garantir aquesta colla de drets, vol dir estar atent als moviments que s'estan produint en l'àmbit religiós, per poder no només satisfer les necessitats de les persones, no només de les confessions, sinó de les persones en matèria religiosa, sinó també preveure problemes que hi puguin haver. Recordo al principi d'aquests 25 anys hi havia algunes manifestacions contra centres de culte. Això no es dona ara. I tot i així s'ha incrementat en alguns casos la islamofòbia, però en canvi no s'està produint. Per què? Perquè tenim una societat catalana més madura. I no és aliè a això que hi hagi hagut una acció de govern transversal i em sembla a mi amb unes certes línies de continuïtat al voltant d'aquesta qüestió. De fet, la Generalitat de Catalunya en aquest sentit ha estat pionera perquè, en principi, si no vaig errat, és l'única comunitat autònoma que compta amb una direcció general dedicada només en aquest aspecte. A què atribueix aquesta singularitat? El fet que Catalunya és porta d'entrada de molts canvis al conjunt d'Espanya, i un d'ells era la pluralitat religiosa. Aquí n'hi ha hagut més abans que altres llocs, i també per la insistència de les mateixes comunitats a crear aquesta qüestió. Jo potser m'atreviria a dir també perquè al marge de si tens competències, per exemple, les competències per fer-se entitats religioses són competències de l'Estat. I això a vegades és una manera de dir, per tant a mi no em toca. No, clar que et toca, perquè tu tens competències amb la resta de polítiques públiques en el que hi ha el fenomen religiós. Per tant, clar que en tens de competències. No en el registre, que a cap i a la fi és important, però no és el més important. Això fa que algunes comunitats potser no hagin entès aquesta necessitat i la vehiculin a través d'altres factors. No vol dir que no tinguin política. No, està clar. Però la vehiculen a través de sectors i potser falta aquesta homogeneïtat que aquí intentem que hi sigui. Ara el País Basc sé que estan a punt, si no ho tenen ja, de crear una unitat semblant, i jo crec que a la llarga és una qüestió que s'anirà estenent perquè necessites que algú hi entengui amb això, algú més o menys et planifiqui i tingui un criteri correcte i coherent davant del fenomen religiós.
quin paper juguen i poden jugar les religions en la convivència, no, social del país, no, en què hi hagi doncs, aquest clima, no? Jo crec que molt important perquè la qüestió religiosa té a veure amb moltes coses. Una d'elles és la identitat. I una dels grans reptes que tenim com a societat, sobretot a Europa, és la qüestió de la identitat, és a dir, qui soc, on soc, cap on vaig. I això té diverses maneres de ser respost. Una d'elles és per la via d'una afirmació que nega la resta d'identitats. És a dir, jo com que soc català, tot el que no sigui català no m'interessa, no pot formar part del país, bueno, català, el que tu penses que vol dir català. Igualment passa amb altres tipus d'identitats i això pot generar conflicte. Jo soc dels que reuneix les característiques d'identitat legítima per poder exercir i tu no. I per tant, des d'aquest punt de vista, el treball sobre la qüestió de les identitats és rellevant. Pensar que la teva identitat, que està molt bé i que és molt important, etc., ha de conviure necessàriament amb altres identitats i amb un paraigua col·lectiu, que és el país, etc. Això és una tasca que les religions poden fer perfectament perquè tenen una altra qüestió, no és només l'identitària, sinó també de projecte. I en el projecte de totes les religions hi ha una constant, que és no facis a l'altre el que no vols que et facin a tu, aquesta constant. I per tant, home, això pot resoldre molt bé aquesta altra manera d'entendre la qüestió de la convivència, de la identitat, de saber com m'he de relacionar amb l'altre, que és un altre dels fenòmens que ens passen no només a l'identitari, sinó també l'increment de les solituds, de les angoixes, de totes aquestes qüestions que porta la societat moderna, i llavors segurament la idea del sentit i de que el sentit passa pel reconeixement de l'alteritat em sembla que pot ser també bastant útil. Sigui com sigui, la qüestió religiosa és inherent dels éssers humans, és a dir, no pots prescindir-ne. Encara que et sembli, a algú li pugui semblar que és una cosa, una rèmora, pot ser una rèmora, no ho sé, però en qualsevol cas és universal i intransferible amb les persones, amb la qual cosa millor tenir-ho a l'abast, governar-ho i veure totes aquelles possibilitats que té en el cas social i de convivència, jo crec que és fonamental. Ara deia això, que era un fet inherent. Creu, però, que hi ha un alt nivell de desconeixement del fet religiós i en aquest sentit també això porta prejudicis, estereotips que segueixen vigents malgrat que sembla que som una societat més avançada. Doncs hi ha algunes coses que s'encallen en aquest àmbit? Sens dubte. I com dius, el problema és el desconeixement. Però hem passat d'una societat ja fa unes dècades, però bueno, en el que el religiós potser, anava a dir excessiu, no sé si és la paraula, però formava part una mica, Girona mateix o altres poblacions, però vaja, molts llocs de Catalunya, hi ha una església a cada cantonada, les festes majors les fem pel sant, ens diem tots noms de sants, pim-pam-pam, a tot arreu hi havia presència del religiós i més o menys es anava seguint, hi havia molta gent que anava a missa, més o menys anaven seguint les festes, per tant, no feia falta la transmissió perquè estava com integrada, com estructural, era com estructural. A mesura que, per moltes raons, no només perquè hi ha llibertat religiosa, o perquè hi ha democràcia, o pel que sigui, sinó segurament per un procés que comença amb la il·lustració, de canvi diguéssim, del rol religiós, etc., fa que avui, en canvi, no es doni per descomptat. I no només hi ha un problema de la transmissió de la religió, diguéssim, catòlica, que era la que més o menys dominava, la que dominava en el conjunt cultural d'aquest país, sinó de la realitat religiosa del país, que és molt més diversa, inclòs aquells que no creuen, que és molt més diversa. I, per tant, la ignorància es multiplica. I tenim dificultats i quan veiem un senyor amb un turbant no sabem si està fent el pallasso o realment està fent una cosa seriosa, si això és rellevant per la religió o no rellevant, si té connotacions, el famós cas del famós debat sobre el vel, si té connotacions més enllà de lo religiós o no, i això com es treballa. Hi ha un primer problema que és, efectivament, de desconeixement, i això la societat ha de reaccionar, hem d'intentar resoldre-ho, segurament per la via de l'educació, però no només hauríem de ser tots molt més conscients del que ens envolta, i després el que no desapareix són
les preguntes fonamentals sobre les quals s'erigeix una religió, amb la qual tenim un decalatge entre la pregunta i la capacitat de resposta que dona la cultura. I aquest decalatge pot ser molt atractiu perquè tu pots descobrir quins elements poden desenvolupar aquesta passió, però també pot ser un problema, perquè pot ser que tiris cap al cantó del fonamentalisme o altres qüestions, aquest desig d'autenticitat. Aleshores, per això ens sembla a nosaltres que cal reforçar la capacitat de la religió de respondre a aquestes preguntes. I escolta, continua havent-hi llibertat de tothom d'acceptar aquesta via o no acceptar-la. En aquest sentit, Catalunya viu bona salut en quant a llibertat religiosa? Jo crec que sí, tant des del punt de vista legislatiu. Si preguntes a les minories religioses diran no, perquè cal canviar moltes coses. Efectivament, hi ha molt per fer, sobretot cap amunt, cap a buscar més espais de reconeixement, de llibertat, de suport, sens dubte. Però Déu-n'hi-do, si mirem una mica d'on partíem, Déu-n'hi-do el grau de llibertat religiosa. Escolta, ara fa pocs mesos vam tenir el Ramadà sense cap incident, i el Ramadà és una moguda rellevant a la societat catalana en aquest moment. Ara tindrem la festa del xai ben aviat, i ja veuràs com. Jo crec, vaja, que no hi haurà cap incident, excepte els que el volen buscar, que alguns el volen buscar, però no hi serà. És a dir, i no hi serà per què? Perquè hi ha aquest clima positiu en el legislatiu, però també, tot i que sembli el contrari, entre la gent. O sigui, les enquestes que fem ens donen que hi ha una enorme majoria de persones que són sensibles i favorables al respecte a la diversitat religiosa i al fonament religiós de les persones. Hi ha una enorme majoria de gent. El que passa que és gent que no està tot el dia al Twitter perquè té altra feina i no va darrere la gent punxant-la i no vol aprofitar-se de les pors lògiques que genera tot canvi i tota situació que no acabes d'entendre. I volen aprofitar-se per intentar colar altres coses. Això també hi és. Hi és a Catalunya, hi és a altres llocs del món, però tenim l'avantatge que hi ha una enorme majoria de catalans que saben que això és positiu pel país i perquè Catalunya té memòria i sap que hem fet passos endavant quan hem pogut sumar en el projecte de país persones que provenen d'altres llocs del món, d'altres cultures, d'altres llengües, i les hem, diguéssim, convençut i les hem apuntat a un projecte col·lectiu que és Catalunya. Com que tenim memòria d'això, segurament ens és més fàcil entendre la necessitat i la urgència d'incorporar tothom en el projecte de país. Creu que tot aquest clima que ara comentava, positiu i també de convivència i de pluralitat, es reflecteix d'aquesta manera en els mitjans de comunicació? Però els mitjans de comunicació tenen una... En el sentit que els mitjans de comunicació queda molt genèric i molt ampli, vull dir que estem parlant d'una diversitat. Tenen en general el mateix problema que té la societat respecte a la capacitat d'entendre el món religiós. És a dir, els mitjans de comunicació els fan persones que tenen, diguéssim, els mateixos problemes que els altres. I els mitjans, per exemple, els mitjans generalistes, per raons també de tipus econòmic, pel canvi que s'està vivint en el món de la comunicació, han deixat de tenir seccions de religió, excepte Diari de Girona, crec, i La Vanguardia, i a vegades al Punt Avui tenen alguna... Però en general no hi ha, com a mínim no hi ha un redactor full-time en aquest tema, no? I això fa que sigui un tema d'aquests que a vegades porta el de societat, que ve d'esports... Per tant, tenim una sèrie de problemes que fan que costi una mica entendre què està passant als mitjans de comunicació, què està passant al món de la religió als mitjans de comunicació. Hi ha un primer problema de llenguatge, no? De seguida, en fi, el típic error és el de parlar de misses evangèliques, per exemple, no? Els protestants sempre protesten, com el seu nom diu, amb tota la raó per dir, escolti, perdoni, no són misses, no? O els capellans islàmics, no n'hi ha d'això. Sí, el llenguatge és clar. Però a vegades també amb la cultura catòlica, no? Aquest senyor que, bueno, és igual. Tot això es veu en el llenguatge, però té alguna altra dificultat. Ara hi ha un gironí, que és Oriol Ponsatí Morlà, que té una tesi que jo trobo que està molt bé, que diu, mira,
que la gent no hi entengui tant d'això de lo religiós i que vol dir que té tota la vida per descobrir-ho i que tampoc ha heretat, és d'acord, no ha heretat el coneixement, però tampoc ha heretat els vicis. Exacte. I llavors és més fàcil un redescobriment com més profund de la qüestió religiosa. Això jo crec que té tota la cultural, en general és un problema més gros. I jo crec que té tota la raó, que hi ha una oportunitat sempre, també en el món de la comunicació. Escolta'm, d'acord, als mitjans els hi costa a vegades entendre de què va això, surt un cas d'escàndol i sembla que tota la cosa... D'acord, però també és l'oportunitat que tenen les confessions de dir, escolta'm, anem a presentar allò que tenim, que és útil que la societat sàpiga que ho tenim, perquè està al seu abast. Jo crec que és el que hem d'aprofitar aquest moment per fer això. Ara que parlem de mitjans, de fet, a nivell mediàtic, darrerament, als darrers temps, es parla d'aquest cert ressorgiment de l'interès per l'espiritualitat, per les religions. Com ho perceben des de la Direcció General d'Afers Religiosos? Nosaltres fem servir mètodes, diguéssim, demoscòpics perquè això pots tenir una mica de nas, i el nas efectivament et diu que hi ha una certa... O sigui, el nas, si compares la sensació que teníem fins fa poc temps, que és que es anaven buidant esglésies, que tot es anava envellint, que ai, que van tancant alguns convents, etc. Dius, mare de Déu, com acabarà això? I en canvi ara el que veiem les enquestes és que segurament s'està donant, que segurament aquest procés que n'hem dit secularització, és un procés que ha tocat una mica de terra. Ens dona la sensació. I que els joves, que per tant ja no han tingut aquest pes de la transmissió, no només la sort, sinó tampoc el pes, aquest excés, que a vegades fa que les coses les vegis d'una altra manera, fan això que és redescobrir en el naufragi, no? Algunes coses que diuen, home, això a mi em diu alguna cosa. Potser no el mateix que deia, però això em diu alguna cosa. Per què? Perquè la necessitat de plantejar-se no tant com van les coses, sinó cap a on van les coses, cap on vull que vagi la meva vida, quina cosa més substancial vull posar a la meva vida. Aquestes preguntes hi són. I alguna cosa encara té la religió a oferir. I resulta que a vegades allò que tu donaves per amortitzat no ho està. Sempre estan de moda en alguns casos, o bé les processons, ja fa temps per això, però entre els joves hi ha molta gent que s'ha ficat, o les adoracions eucarístiques, que és un tema que amb l'entorn del concili i així s'havia com deixat una mica davant, i això no és l'important és l'interior, és la reflexió, etc. I probablement no sigui l'important, però és rellevant per iniciar un procés d'entrada en un relat que genera aquest sentit, per atorgar una sensació de comunitat, és a dir, coses que segurament estan demanant-se i estan exigint-se. Això està produint-se. Efectivament, les enquestes ens diuen que entre els joves entre alguns joves, cuidado, entre alguns joves hi ha aquesta necessitat d'entrar de forma més autèntica en la qüestió de la fe. Sí, de fet, ara vostè comentava, no?, adoracions, processons, també, no?, els retirs espirituals, també. També és cert que no només dins la fe, la religió catòlica, sinó que també fora de les religions, no? Sigui també el vincle amb la natura, sigui el silenci. Tot això també sembla que està guanyant un protagonisme que potser estava molt així als marges i ara sembla que reflota, no? Efectivament, també tot el tema de la reflexió, de la introspecció personal, tot això també té... Però està tot ple, és a dir, tu ara busques una mica els cursos d'interiorització del budisme, però no només del budisme, d'altres confessions, estan tots plens, els caps de setmana omplen a tot arreu, els convents, els monestirs, hi ha molta gent que truca a la porta per anar a fer una reflexió 2 o 3 dies, no per quedar-se. Sí, no, està clar que ha canviat una mica el plantejament, però la gent busca, no? Això s'està produint, la gent busca, i és cert que pot tocar el món catòlic o no. I és més, en aquest moment, dins de l'oferta catòlica, per exemple, o del conjunt d'ofertes, hi ha no va dir un secretisme, perquè no és la paraula, però sí que algunes coses, alguns elements d'altres tradicions religioses s'incorporen a la pròpia experiència religiosa. Per exemple, jo l'altre dia vaig anar
en un lloc de retir hinduista i tenen la Mare de Montserrat, no? O els tibetans a Barcelona, a la Casa del Tibet, tenen la Mare de Montserrat a l'entrada. I ho troben el més normal del món, i una estàtua del Papa, i amb un ciri, tenen el més normal del món, i en canvi te'n vas a un convent, una casa espiritualitat de monges catòliques a Barcelona, i utilitzen el mètode Zen per... Bueno, això és una mena d'hibridació que serà cada vegada també més present, això tinguem-ho clar. Quin tipus de relació tenen vostès des de la Direcció General amb cadascuna de les religions? Si no vaig equivocat, segons el mapa de les religions hi ha unes 13 religions institucionalitzades, no? No sé com... Bueno, 13 tradicions, perquè institucionalitzades depèn, no? 13 tradicions, en comptem. Per exemple, la catòlica, dius catòlica, tu ja, més que gratis una mica, encara que hi ha uns quants bisbats, però gratis una mica hi ha una enorme capil·laritat de situacions, però després hi ha el món evangèlic i protestant, que és un món que té diverses denominacions, que no té un cap visible, per tant, aquí hi ha molta... I després tot l'altre, més o menys, té unes jerarquies complexes. Per tant, estem parlant de realitats religioses, estem parlant de centenars, però de tradicions religioses 13. Les relacions venen, d'una banda, pel que ens diu la llei. Hi ha a Espanya, la llibertat religiosa es conforma a través d'una llei que és dels anys 80, prèviament hi ha uns acords amb la Santa Seu, que són acord internacional, i després hi ha uns acords amb totes les grans tradicions religioses, que són el judaïsme, el protestantisme i l'islam, que venen d'alguna manera a parlar del tracte directe que té l'administració de l'Estat amb aquestes persones. Això és el que ens marca la forma de relació amb aquestes comunitats, que ens marca des del punt de vista legal. Des del punt de vista factual tenim relació amb totes les confessions, habitualment ens visitem i ens parlem i intentem trobar fórmules d'acord amb tots aquells temes que els hi preocupen, a vegades molt importants, a vegades segurament més fàcils de resoldre, i tenim una relació contínua, i saben que tant el meu despatx com els tècnics està obert per qualsevol situació i per qualsevol tipus de política. Si tenen un problema, jo què sé, amb agricultura, seria estrany, però és possible, també tenim aquesta possibilitat d'interlocució i jo crec que funciona bastant bé. Llavors vostès també des de Fets Religiosos publiquen un baròmetre sobre la religiositat, en el qual, i recuperem un tema que vostè havia citat a l'inici de l'entrevista, que és el tema de l'educació. En aquest baròmetre hi ha una dada que és que el 74% de la població és favorable a que s'ofereixi una formació sobre diversitat religiosa als joves, a les escoles. És una assignatura pendent que tenim al nostre país? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. És una possibilitat. La qüestió de l'educació religiosa... Més enllà, evidentment, perdó, de l'educació confessional. Sí, exacte. L'educació religiosa, o sigui, la manera de respondre a això que ha tingut la llei, a través dels acords de la Santa Seu i d'aquests altres acords amb les confessions, és dir, anem a oferir educació religiosa confessional a les escoles. A més, és un dret constitucional, és un dret que jo crec que no... O sigui, que està bé que hi sigui, no passa res. El que passa que la societat ha canviat tant que aquest dret no garanteix la transmissió del coneixement i en canvi estem veient que fa falta aquesta transmissió. Això s'ha de resoldre d'alguna manera. En aquest moment les lleis educatives no permeten que això sigui ràpid, fàcil i, escolta'm tu, el que no va una cosa que faci l'altra, que és el que potser hauria de ser. Això no es pot fer per una sèrie de raons que ara no venen al cas, però en canvi podem fer altres coses. I és el que estem intentant fer amb el Departament d'Educació, estem intentant oferir algun tipus de proposta que la presentarem ara d'aquí poc temps per replicar el curs que ve en caràcter experimental, és una prova pilot, que si funciona la podríem anar estenent en el futur, que és una classe de cultura religiosa que permeti tenir 4 o 5 paràmetres
per saber anar pel món, perquè no... I quin és l'objectiu? Home, de no crear analfabets religiosos, de que tu quan apareix un fenomen sàpigues discernir què està passant. Això ens passa moltes vegades amb fenòmens religiosos que no acabem d'entendre, o que els entenem quan entren en un altre món, a vegades en el món dels delictes, un comet un delicte, això és perquè... No, bueno, no, és perquè la gent religiosa també comet delictes, només faltaria. O a vegades en la qüestió política, no? És que aquests són de dretes, i llavors ho entenem més fàcilment. Bueno, però ja al marge d'aquestes consideracions de quan toquen un altre tema, intrínsecament està bé saber de què va això del món religiós, per què hi ha relats religiosos i què passa quan aquests relats religiosos entren en contradicció amb altres, per exemple, el tema famós de la creació, no? És a dir, la creació com l'hem de tractar des del punt de vista religiós o des del punt de vista científic. Jo crec que és bastant obvi que són dues parts diferents, però està bé explicar-ho, perquè si no potser algú es pensarà que podem parlar del mateix i estem parlant de dues coses absolutament diferents. Per això val la pena saber que el llenguatge simbòlic funciona, que no és un llenguatge arcaic, que el continuem fent servir i que és l'únic llenguatge que permet explicar una proposta religiosa, l'únic, perquè si no és molt estrany tot. I això hem de poder-ho entendre, perquè si no, no sabrem què està passant i ràpidament ens pensarem que el senyor que està fent una pràctica religiosa o està boig, o encara no és prou intel·ligent com la resta, o no sé què, quan el que està fent és tractar el mateix que tu segurament tractes com pots, que és sobre lo fonamental de la seva vida i de les coses. Bé, anem acabant l'entrevista, però abans ho fem amb un tema d'actualitat, que és la visita del papa Lleó XIV d'aquí poques setmanes. Com es viu des de la Generalitat la preparació d'aquest gran esdeveniment? Doncs amb moltes ganes, amb molta il·lusió, molta feina també, perquè això és una moguda, però es veu molt bé. És una oportunitat fantàstica que té Catalunya per dues coses. Aquest viatge és un viatge que es fa, que vol explicar diverses coses, però que no és només a Catalunya, també hi ha el famós viatge a Canàries, també a Madrid, però el de Canàries té una voluntat que ja tenia el papa francès d'assenyalar aquells que estan patint de forma més evident, més clara, els mals que està generant aquest món, són els desplaçats, els immigrats, els que els moren al mar, etc. I en el cas de Catalunya el programa inclou bàsicament Gaudí i la Sagrada Família amb el centenari de l'arquitecte, una mica de refiló a Montserrat amb el mil·lenari que vam viure, i després el tema de baixar, diguéssim, en el món de la vulnerabilitat, visitant les entitats que s'hi dediquen a Sant Agustí i una presó a Brians. També per posar aquest focus en aquelles persones que nosaltres fem una mica de broma, alcem la mirada, d'acord, però alçar la mirada vol dir també baixar a continuació i veure que hi ha coses que no veiem, i ha de venir el papa a vegades perquè les veiem, si no també només surten quan hi ha lius. I per tant el papa ens fa fixar amb el millor que podem aportar als catalans, que són els valors que hi ha al darrere de Gaudí, de Montserrat, etc. És el millor que podem aportar, però també aquesta mirada en aquelles parts de la societat que hem d'atendre, que no podem tractar descompassivament, que és com moltes vegades els que es podeixi la presó, allò que diem... Aquelles frases que diem, que s'entenen, jo les entenc, sobretot quan algú viu dolor, però això no pot ser l'última paraula. Aquest és el missatge que ve fer el papa, el ve fer Catalunya. Home, és el moment d'aixecar el cap, i de dir en el món que Catalunya no és una gran potència. Efectivament, no estem en el repartiment del joc de poder, per desgràcia, que hi ha en aquest moment al món i que també genera tants mals. Però podem dir alguna cosa en aquest món, i la podem dir al costat d'algú que té una veu qualificada i una veu important, que és el papa Lleó XIV. Doncs fem-ho perquè necessitem formar part del món de les solucions,
del món de l'esperança davant de l'increment desmesurat i del món de la desesperança que està havent-hi en aquest moment. I em sembla que aquesta és l'oportunitat que tenim, val la pena fer-ho. Escolta'm, sempre diem, és que només parlen de nosaltres quan hi ha un problema. Escolta, ara que parlaran de nosaltres quan hi ha una oportunitat, fem-ho, perquè jo crec que Catalunya té coses a dir. Molt bé, doncs amb aquesta visita del papa acabem aquesta entrevista. Moltes gràcies, senyor Bassas, per la seva visita. I res més, moltes gràcies també a vostès per la seva atenció. Ens veiem al proper programa de Temps Església. Adéu-siau.